trobava molt a faltar aquest tipus de cançons amb contingut pedagògic que estigués dins de les escoles, que també els servís als pares i mares com una eina educativa. Em costava molt trobar aquest repertori, que a mi em feia falta particularment quan feia classes, i, i vaig pensar que, que, que era com molt necessari que la llengua catalana tingués aquestes cançons, perquè és una manera de, de transmetre la llengua, de transmetre els valors, molt important. Les cançons infantils són el millor que hi ha per transmetre llengua i per transmetre tot allò que els hi volem dir als infants.